Bones. Per completar, diguéssim, el dibuix de la caricatura d'aquesta setmana, que he fet el príncep Charles, doncs farem unes petites caricatures o dibuixos humorístics que són com caricatures però més senzilles. I així està bé poder anar practicant amb diferents formes per crear diferents cares molt divertides, d'acord? Doncs vinga, començarem. Farem 4 cares. Doncs ara farem unes cares estil caricatura, però més senzilles, amb formes més bàsiques. Començarem, per exemple, per aquest costat i farem una noia. Amb aquesta forma, d'acord? Això serà la galta i això serà, diguéssim, la part on anirà l'ull. Llavors, com que aquí tenim la galta, aquí posarem el nas. I aquí farem uns llavis ben fàcils, així. I així. Aquí, veieu? Posarem els ulls. Podem fer així. I podem fer... Li podem afegir una mica de parpelles, també. Així. I aquí li posem l'ull. I aquí unes pestanyes. I ara uns cabells, potser aquest millor, uns cabells així. I unes celles. I aquests cabells hi podem fer negres. Ui, aquesta taula fa molt soroll, Molt bé. Aquí tenim una cara. És una mica caricatura, però no del tot. I una mica còmica. Ara farem una altra. Farem, per exemple, una que tingui una forma curiosa. Aquí començaré per l'orella, perquè el cap ho faré amb una forma així. Això és la boca, i aquí hi ha un plec. I aquí li farem uns cabells. Veieu? Aquí li poso els ulls. I l'orella. Ja tenim un altre, força curiós. I ara podríem fer una cara una mica de perfil, que miri cap aquí.
vegades una mica... Això és qüestió d'improvisar, Aquí m'he passat amb els gamis, però no passa res, ho aprofitarem. I ara aquí farem aquesta, veieu? Està una mica enfadada, o no sé, fa una cara rara. I ara aquí farem un senyor. Una mica planet. I aquest, en canvi, no està gens enfadat. Està com molt satisfet. Ho veieu? Tots tenen les cares, i bueno, els caps també, i les cares també, ben diferents, I tots tenen un caràcter diferent. Es tracta d'anar jugant amb les formes, pensant una mica el que voleu fer, però deixant que surti una mica també, aviam, la inspiració. D'acord? I aquest fins i tot hi podríem posar aquí un puro. I aquesta potser està enfadada pel fum, podria ser. I aquests dos potser s'agraden, no sé. Sembla que s'estiguin mirant. Ho veieu que els dibuixos van agafant vida pròpia, Va, aquí el tenim. Molt bé, doncs ja hem fet aquí 4 cares humorístiques, una mica caricaturesques, i que crec que és un exercici molt divertit que vosaltres podeu practicar, amb qualsevol forma. Penseu formes una mica estranyes que puguin acabar sent un cap i proveu, aviam què surt, d'acord? A vegades surten coses molt divertides, a vegades no surt res de bo, però és qüestió d'anar practicant. Vinga, fins la propera.